van donar-se a conèixer amb el seu primer treball el mes de setembre i Coincidències, el grup també s'anomena així. Amb aquests mesos de vida hem pogut escoltar el seu tema Júlia a diversos mitjans de comunicació, aparicions a les ràdios i televisions i també a Granollers, on van fer el concert de presentació l'octubre passat. Durant tots aquests llargs anys, deixant-ho córrer. Aquest cop venien a Cardedeu i ho feien en un cicle de concerts tan destacats com és el Tastautors. El quintet, format per Juanjo Rubio, la cara visible del grup i compositor principal de les cançons, acompanyat per Jordi Revilla, Frederic Font, David González i Jordi López, vam oferir un concert curt però intens. Les Hores Trobades és el nom del seu disc de debut, un disc que defineixen com un plantejament de vida i en el que han explicat el pas del temps. L'única premissa que teníem a l'hora de fer cançons és que melòdicament funcionessin només amb la línia de la veu i una guitarra acústica o un piano, i que tots els instruments que hi suméssim realment estiguessin aportant alguna cosa a l'arranjament a la cançó. I buscar la senzillesa, i que a vegades és el més complicat, i fer que funcioni. La veritat és que promocionalment molt bé, perquè el single està funcionant molt bé i en Pickup estan molt contents també, i nosaltres també. El tema concerts és més complicat, també estem en una època de l'any que no n'hi ha gaires, però no ens podem queixar, n'hem fet alguns i va bastant bé la cosa de moment. Després d'aquesta presentació va ser el torn de gaudir d'un espectacle que porta temps girant per Catalunya. Es tracta d'un homenatge a Ovidi Montllor. L'exdiputat David Fernández, el músic Borja Penalba i el poeta David Caño són grans admiradors de l'actor i cantautor. D'aquesta admiració han creat un espectacle a través de poemes, música i reflexions. La llibertat al meu país no es demana, es pren desobeint. Sí, desobeint. Desobeint. Per viure, per no fugir, per fer caure els mites, per ajuntar-nos, per dir que sí, que ara volem desobeir contra farsans, lladres senyors, banquers polítics, estafadors. Diem que sí, que som aquí i ara volem desobeir. I ocupar els parlaments, prendre les caixes, estar amb la gent, salvant les cases, tancant els FIES, sent-te'n presents, sent-te'n nosaltres, sent imparables. Diem que sí, que som aquí, i ara volem desobeir. I abans també hi érem, i ara encara hi som, amb mil raons, contra els culpables, legisladors, merda de gàngsters, putes mordasses, il·lustres prohoms de la cultura, de l'obediència i la submissió. I encara sort, que només diem desobeir i no... Esmola bé l'eina, empunya la forca, encén un bon foc, que baixa la turba dels qui no tenen por, que baixa la turba dels qui no tenen por, que si ara és l'hora, que si ara és l'hora, doncs que comenci el joc, si ara és l'hora, que comenci el joc. Jo oblidem els cants de Xoja i de Brots.